ens fes una plaqueta. La única pregunta que sí que et demanaré que miris a càmera és que et presentis amb el teu nom complet i amb el càrrec que vulguis. Com l'altre dia, tio, pilot de tren li vaig dir a una senyora, a una família, a l'aeroport. Pilot de rodalies. T'ho juro. Soc l'Albert Costa i soc pilot de cotxes al Campionat d'Amèrica IMSA. Primer de tot, me'n recordo que tenia un petit garatge a casa i, clar, eren dos temps. I allò era el meu pare cantant les motos, el meu pare preparant-les, arreglant-les i l'olor ja era màgia, no? Llavors, clar, jo sempre a casa era... a casa de l'Albert, els meus amics quan venien, és que clar, s'olora benzina, s'olora a l'oli cremat, saps, del motor i ja respirava de petit alguna diferent. Clar, jo tenia 6-5 anys i el meu pare m'aixecava per veure les carreres a Japó, a Austràlia, amb el meu Colacao i jo ja les vivia com ara, no? Fa 20 anys, per mi era... no, 30 anys. Era increïble. Llavors, clar, ho he viscut sempre a casa. Per mi és com el pa de cada dia. Quan a mi em diuen que un dijous a les 8 de la tarda, quan el meu pare tanca el taller, em diu: Nano, vols anar a córrer dissabte a una carrera a Sallent? I jo, Sallent? On el teu germà va córrer amb scooters, tal, i jo? No sé. Va, anem, que és una carrera per nanos, nens i nenes que no han corregut mai, posaran uns cars, tal, i corres, i anem a provar-ho. I el meu germà arriba, després del gimnàs d'entrenar, i em diu: deixo el meu casco. I jo, ostres, el casco del meu germà, amb un car, i faré carreres, en plan sortida, això? Sí. Bueno, però no entrenem en moto llavors, no, ens quedem a Barcelona, jo volia entrenar en moto. A mi cap de setmana era estudiar divendres, dissabte anar en moto, dissabte a la tarda estudiar, diumenge anar en moto al matí i el diumenge tornar cap a Barcelona. Era per mi, vamos, el millor regal del món, anar amb les meves motos, d'enduro, motocross, en supermotes, el que fos. I bueno, vam anar allà en plan calçotada, me'n recordo que portàvem 2 neveres, en ple de begudes, que em deixaven beure Coca-Cola, el meu pare em va dir: et deixarem un traguet de Coca-Cola, tenia 10 anys. I els bocates fets de la meva mare, de formatge, de xoriço sobretot, i de llom, que són els meus preferits. I en aquell moment, em diu el meu pare: vinga, esmorzem, anem en plan costellada, tal. I en un cert punt, no sé si abans de la final, els pares van queixar, perquè primer de tot anava amb un casco que era diferent a tots, que era el del meu germà, utilitzat de motos a cotxes, i perquè anava ràpid. I si juntaves el meu temps del campionat que hi havia d'allà, que no me'n recordo què era, de Catalunya, em sembla, de resistència o no sé, jo estava entre els 10 primers. I van dir: aquest tio és il·legal. I el Jaume Alguersuari va dir: no, este tío, lo he llamado el jueves, ayer viernes estuvimos montando, això no pot ser, perquè aquest nen no entrena mai. I jo, però si no m'ha de temps, legalment és impossible, és la primera que agafo un car. De fet, jo anava amb una Kawasaki 60 trucada, clar, jo canviava de marxes. Jo tenia 6 marxes allà en Braga i jo sabia el que era amb 10 anys. I em posa amb un car gas i freno, que només havia de conduir, relativament per mi era fàcil. I a sobre era molt més segur. I la segona carrera vaig tornar a guanyar. Bueno, vaig guanyar aquella, vaig tornar a guanyar. En aquell moment vaig dir: bueno, doncs mira, calçotada, no? Anava a passar-m'ho bé. I m'ho passava bé, però les motos eren la meva cosa preferida del món. La tercera carrera coincidia amb el meu debut en moto, oficialment, perquè per edat, perquè tenia 10, 9 anys, per 11, no sé, algú passava, debutava a Campadró. Jo li vaig dir als meus pares: jo vull anar amb la moto. No, però coincideix que vull córrer amb moto, però cabrejat, que jo vull anar a la carrera de moto a Campadró, no vull anar amb cars. Llavors la meva mare em va agafar, el meu germà s'havia fet molt mal alguna vegada en moto, i em va agafar i em diu: és que quan tu corres en cars no pateixo, i quan estàs en moto pateixes. I el meu pare, que intel·ligent, ajudant aquesta conversa a convèncer-me, em diu: eren 4 carreres al campionat, sí. Jo portava 2 victòries, i em diu: si tu guanyes el campionat, quedaràs als llibres com a guanyador del primer trofeu Marc Gené Promeses del Karting. Aquesta carrera de motos ja han començat el campionat, porten 5 o 3, no ho sé. Si tu guanyes la carrera, molt bé, serà increïble pel teu debut, però és una carrera de calçotada també, de domingueros. Corria el Pere Tutusaus, el Espargaró, algun més. I em diu: no podràs guanyar el campionat. En canvi, si guanyes el títol aquest, que queden 2 curses, doncs quedaràs als llibres. Una carrera la guanya tothom. Tothom guanya carreres i ningú se'n recorda, o a no ser que és una carrera molt famosa de Fórmula 1 i MotoGP que ha sigut apoteòsica. Però en aquell moment vaig dir: bueno, doncs vinga, va, anem pel campionat, però quan acabi el campionat puc córrer amb motos? Sí.
I vaig fer segona la següent carrera, la següent vaig tornar a guanyar i vaig guanyar el campionat. En aquell moment va ser com, bueno, què fem? Vols córrer amb moto, no? Dic, sí. Llavors la meva mare em va tornar a agafar i em va dir, Albert, és que pateixo molt, la moto és molt perillós, se't dona bé els cotxes, no tens pressió, no em posava nerviós, m'ho passava molt bé, però la moto tenia alguna cosa. I un dia vaig arribar a casa i les motos no estaven, però tenia un car que era el car que m'havien donat per guanyar el campionat. Vam començar a entrenar i vaig començar a passar-m'ho bé. Llavors vaig fer un any amb un equip normal, del campionat que hi havia, i el meu pare va dir, ostres, aquest nano, si realment vols guanyar, has de tindre el material. Vam fer una prova amb l'equip que havia guanyat, vaig fer el rècord del circuit, em van contractar pagant per córrer el campionat i vaig guanyar-ho tot aquell any, campionat de Catalunya, d'Espanya i, bueno, carreres sueltes que vaig anar fent per diferents llocs d'Espanya. I, clar, aquí va començar el problema, perquè jo tenia ja 12 anys, això començava a ser més professional i m'ho prenia en sèrio. El meu pare em va dir, si tu guanyes, tu corres. Si no guanyes i no t'ho prens en sèrio, es tanca la porta i ni motos ni cotxes. Estudies i ja està. Òbviament, els estudis era principal, que em costava moltíssim, perquè, clar, jo tenia el meu cap en cars. Llavors, clar, jo de petit ja intentava ser un killer, però perquè tenia també, primer de tot, un germà 10 anys més gran que jo, que érem, que no me'l toquin, però érem enemics. Era sempre qui era el millor en tot, arribar a casa el primer, el posar la clau de la casa, tot era una competició. I quan anàvem allà al carrer de dalt, que vaig aconseguir tindre una moto i fer les nostres coses allà, seguíem amb les motos, el meu pare havia ideat les motos perquè una corrés més per compensar el pes del meu germà. Llavors corrien igual, amb la qual era una cosa de tu i jo, i punto. Clar, quan arribàvem a casa era us heu donat canya avui, tal? El meu pare, clar, passava el parte, no?, a la meva mare, i sentàvem allà als 5, ma germana feia les seves coses, no? La germana va amb moto que flipes, per cert. I res, així va començar, en plan costellada, però divertíem. Llavors, clar, com jo tenia a casa un referent, que per mi era el meu germà, i jo veia les motos, com t'he dit, i deia, uah, jo vull ser com ell, com el Cribiller, com el Yoichi Ui, no sabia en aquell moment molt bé les coses, però jo volia ser allò, volia dedicar-me amb el que fos, amb 2 o 4 rodes. Clar, és la vida que sempre he somiat. I això ho he pres molt i ho valoro molt perquè el meu pare ha sigut molt flexible. A tot això, a les carreres de cars, el meu pare allà i jo aquí. Em mirava, tot controlat? Sí. Em guinyava l'ull? Doncs tot bé. A la que em veia que jo feia una miqueta el tonto, que m'anava pel paddock amb els patinets, que anàvem allà amb els patinets o feia alguna rocada rara, em deia, ei, aquí hem vingut a una feina. Això costa uns diners. A mi i als 12 patrocinadors, perquè tenia un car ple de pegatines. Ens ajudava tothom, 100 euros, 500 o 3.000. Tothom ens ajudava. Però perquè jo guanyava, si no, no, saps? O guanyes, corres, si no guanyes, ni sponsors ni diners. Això costa uns diners. Ens ho hem de passar bé, però has de tant a Amèrica ens ha de donar el performance. Sí. Però és això, saps? I jo això ho he tingut sempre, és la meva feina. Quan estic allà vaig a intentar guanyar. I si no, ara el VOP, no? VOP tinc dolent, intentarem fer el millor que pugui. Però és així, i des de petit ho he tingut molt clar. I crec que això ha sigut la clau de tot l'èxit. I el meu pare no s'ha posat mai. Només en moments de, tens la qual en 10 minuts, per què no estàs tranquil·let? M'avisava, saps? Em donava, tu te'n recordes d'aquell pilot, aquell dia a casa, que vam veure el pilot, o vam anar a una cursa i el teu germà no estava concentrat perquè estava a la carrera a casa, estava més pels fans o per la família que havia vingut que per estar per la feina? Sí, papa, me'n recordo, tens raó. Doncs tens 2 opcions, tio, em deia, saps? Li treia peixet a tot, però em feia obrir els ulls. Clar, jo ara soc qui soc gràcies al meu pare, perquè tampoc s'ha posat amb mi, sempre m'ha deixat fer el que jo volia i m'ha deixat pifiar-la, no? Anar pel camí incorrecte, però és que després ha sigut una bomba. Ho valoro moltíssim, cada vegada que som més gran, em vaig fent vell. No, ho valores, tio, valores, perquè és brutal. Jo aquest any, fa 10 anys, per això esteu aquí, estem en celebració, no, però ara fa 10 anys que vaig tornar a córrer, vaig tornar a aparèixer, vaig tornar a agafar el tren que vaig perdre. Jo fa 10 anys, perdó, menteixo, fa 14 anys em van estafar, em vaig quedar sense córrer quan tenia un somni que era la Fórmula 1 i vaig donar-ho tot per poder arribar. I el dia que tenia les reunions
amb diferents equips de Fórmula 1 per poder ser pilot de proves o de simulador, mai principal, aquell dia el meu manager va desaparèixer. Vaig estar 4 anys sense córrer i el quart any doncs, me les vaig idear per tornar a competir. Vaig obrir els ulls, vaig deixar la frustració que tenia perquè estava frustrat, vaig canviar de personalitat perquè també l'Albert, que era abans amb els 17-18 anys, allà on hem flipat, que corren fórmules, saps? Vas al col·le, canvies de forma de ser perquè al final no deixava de ser un nen que, entre cometes, des dels 10-11 fins als 18 havia corregut, m'havia anat bastant bé, havia anat a diversos col·les perquè, clar, amb la falta de tants col·les faltant, no? Era difícil, llavors també em feia notar a les classes, no t'enganyaré, era dels trapelles. Llavors, era una situació difícil, perquè tenies 18 anys, tens cotxe, comences... Com el meu pare va dir, jo t'aviso, comences a tindre 18 anys, cotxe, noies, comences a experimentar noves coses a la teva vida, a la festa... Tu escolliràs qui vols ser. Tu et crearàs el teu camí. Tot això a casa parlant-ho, posant-me els peus a terra. L'any següent guanyava la Renault 2.0 a Europa, al Campionat Eurocup. I em va indicar una mica quin camí seguir, perquè clar, amb 18 anys no t'enganyaré, venen els teus amics i m'he emborratxat, tal, i jo no bec, jo surto a la discoteca i clar, jo tinc que conduir, jo el següent cap de setmana tinc carrera, el dimecres me'n vaig a competir i estar concentrat. Òbviament, havia fet les meves coses quan no conduïa, quan estàvem a casa d'algun amic, perquè és la vida t'ho posa i tal. I el meu pare em va dir, a mi m'està molt bé que de tant en quan faig les teves coses, però has de saber organitzar-te per saber-ho fer. Llavors, clar, als 20, segueixes corrent en fórmules, l'antestada de Fórmula 1, has fet una miqueta més reconegut, estàs a Barcelona, tens l'escúter, tens cotxe, et mous, discoteques i et crees coses que no són. Et creus que ja ho tens tot fet, i jo ho he pensat, d'anar amb un perfil de vida que no tocava. I al final, durant aquests 4 anys de transició, on jo vaig estar treballant de coach, és el que jo treballava, vaig obrir els ulls. De fet, el Dani Juncadella em va ajudar una mica perquè va haver un tuit del Dani Ricciardo quan va guanyar la seva primera cursa i jo vaig entrar a trapo de que me den ese coche a mí y ya verá lo que puedo hacer. Error. I el Dani em va dir, tio, borra este tuit. I jo, per què? Jo estava com un cavall, així no veia res de més enllà, perquè tenia una frustració i una forma de ser completament errònia, que m'hagués estampat a 200 per hora contra el muro. De la vida, m'hagués fotut una hòstia a la vida, perdó per les paraules, però gran, és així. I en aquell moment vaig dir, he d'aprendre a viure i ser feliç amb el que tinc ara. Vaig canviar d'amics, vaig canviar de nòvia, vaig canviar de tot. De tot. Vaig dir, m'he de resetear tot. I en aquell moment, quan vaig al cap de mesos i treballar amb mi mateix, perquè jo no era feliç amb el que feia, jo feia de coach a nens molt rics, com el fill de Kentucky Fried Chicken, amb motos també havia fet de coach, amb Moto3, amb el Gabri Rodrigo. Això és una altra història a part, però amb els nens, sobretot dels cotxes, nens molt rics que no sabien, no tenien talent, i jo em tornava boig. Vaig dir, bueno, mira, em guanyo bé la vida, tinc per pagar les coses, estic bé, estic sa, doncs anem a ser feliç amb el que tinc. I quan començo a fer això, em comencen a sortir les coses, busco la manera de tornar i al novembre està a Austràlia a MotoGP, o a l'octubre, em truca un equip, a Emil Frey. Ei, estàs interessat encara? Hem rebut el teu mail i tens potencial, a veure, portes uns anys parat, però volem fer una prova a Navarra d'aquí 2 setmanes. I jo ni contesto. I el pilot el diumenge a la tarda em deia, Coach Ta, vols... Has contestat el mail i dic, ets tonto, és el teu somni, és la teva oportunitat. Doncs sí, tio. Vaig anar allà, vaig fer el primer temps i em van donar un contracte. Vaig estar 8 anys corrent per ells, treballant per ells, i ara volia créixer i quan vaig abandonar Lamborghini i tal, vaig dir, necessito anar al WEC, necessito anar a prototips, necessito anar a Amèrica. I ara estic on estic, però així és la història, tio. Fa 10 anys això. Fa 11 estava a casa. No ploreu, No, estic com un nen petit, hermano. Clar, és que totes les entrevistes ens passa el mateix, que ens quedaríem tota la tarda enxerrats. Saps que haurem de muntar un podcast, tio? Hauríeu de... El podcast. Tardeu. 4 micros, aquí? Tardeu, ho farem aquí. I gravar. Però esteu tardant, teniu el talent tot per fer-ho, Potser després d'aquest documental... Ens dona pa, Jo us dono joc, després poseu el que voleu.